Voleu veure fotos? Sí. Sí? Sí? Sí. Sí. Voleu veure fotos? Que sí. Home. D'acord. Ara semblaré el típic iaio que ensenya fotos. Que no, que és molt maco mirar fotos. I cadascú és el que és. Escolta, ets un desgraciat. A veure, això és el local d'assaig. El local d'assaig. El grup... El grup eren tres. Era Marcus, el bateria, la Sònia, que era veu i guitarra, i en Toni. En Toni era guitarra, també cantava, però aquí teníem uns 20 i pico d'anys, una cosa així. Mira, en Toni. En Toni era el líder del grup, era el que tirava endavant. I la Sònia era la imatge, era la força, sí, la passada, no es quedava... Buah, és que aquí potent, mira. Sí, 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 total. Ah, i el bateria amagat aquí darrere. Sí, però, hòstia, no et pensis, eh? En Marcus era el que tenia la visió aquí, la visió més comercial, més d'indústria, saps? Sí, era el timó perquè el vaixell no se'n fotés. Perquè, la Sònia i en Toni eren parella. I en Marcus, una parella d'aquelles intenses, eh? I en Marcus i la Sònia germans. I de tots aquests, els meus millors amics eren en Toni i la Sònia, sí. Com que no us veieu? A veure, amb en Marcus i tots aquests que hi ha aquí, l'Ivan, la Judit, en Dani, tots aquests fa, uf, a la tira que no ens veiem. I amb la Sònia i en Toni? La Sònia i en Toni estan morts. Hòstia. Bé, és que... A veure, fa molt temps, això. Què va passar? Un accident. Sí, l'Àngels us ha de dir una cosa. Ai. Oi, oi, oi. He descobert com predir si una persona morirà en els propers 5 anys. Què? No. Oh, hòstia, però això és la bomba, no? Ah, un brindis. Sí. Un brindis. Per l'Àngels. Em moriré. Com? D'aquí un mes. 24 dies. Per ser exactes. Feliz szak a telefonon, titkos a számom, de magának megsugom. A titkot én, forró a szívem, mert csábít az éj, majdnem eléget a szenvedély, mely vár. A telefon én, nem baj, ha ígér és nem tartja be, de a kis kagylótat ne tegye le szívem. Ne tegye le, ne ha húzza sokáig és tárcsázni fél, megtörténhet, hogy felhív egy másik személy, s a szám más a beszél. Ne ha húzza sokáig és tárcsázni fél, megtörténhet, hogy felhív egy másik személy, s a szám más a beszél. Sosem mással beszél.